Mark Twain va dir que de petits juguem a ser grans i de grans juguem a ser petits. Així, el joc es converteix en una constant a la nostra vida, una forma d'aprendre actituds i de viure fantasies impossibles. El pedagog Jean Piaget creia que el joc era la forma més completa d'aprenentatge. Amb els jocs es pot fer exercici físic, acostumar-se a guanyar i a perdre, a tenir seguretat en un mateix, a comunicar-se amb els altres. Pels lingüistes, un joc és un exercici recreatiu sotmès a regles. És així de senzill. I és que les coses més importants que ha fet la humanitat, com la roda o el foc, són molt senzilles. Es repeteix sovint que estem vivint una època epicúria, on es valora el plaer per sobre de les altres coses. Per això, els jocs per adults es venen molt bé. El Trivial i d'altres es venen més que alguns llibres i discos de moda. Des de l'època del parxís, que els jocs no havien tingut un protagonisme tan important. Però els grans descobrim la diversió dels nostres jocs sense entendre la dels petits. Molt sovint intentem convertir els jocs dels petits en els nostres jocs. Quants pares compren una joguina perquè els fa il·lusió a ells i no al nen? Un biògraf d'Einstein va dir que aquest es va convertir en un savi perquè en comptes de fer els deures jugava amb els deures. Avui els grans tornem a descobrir la importància del joc. Tenim jocs de paraules, de memòria, de matemàtiques, de deducció, de negocis, d'estratègia, d'atzar i de rol. Ara ens cal retrobar l'encant del joc infantil i la seva màgia, sobretot. Els especialistes recomanen jugar amb els nens per poder establir-hi un bon contacte. Cal no reprimir l'espontaneïtat del nen i no intentar ser el protagonista, sinó que ho sigui ell. Els grans han d'entrar al món dels petits a través dels seus jocs i així entendre'ls. Malgrat que hi hagi un triomfador i un perdedor, el nen que s'ho passa més bé és qui més guanya. Aquest és un dels grans misteris d'aquells jocs que ens feien passar les hores volant quan érem petits. Avui intentarem saber al llarg del programa fins a quin punt el joc és una bona solució. Comença el programa a la 1:10. Fins a les 2 us farem companyia i intentarem entre tots plegats trobar la solució a algunes coses, potser a través del joc, o com a mínim de les claus que ens dona el joc o els jocs que fan els infants. Emília Ros, bon dia. Bon dia. Suposo que en el joc sí que hi ha la solució, com a mínim per les criatures. Això està claríssim. Sí. Intentarem, doncs, explicar totes aquestes coses al llarg del programa. Salutacions de l'equip que ha preparat també avui la solució. Francesc Cotillas, Glòria Cabanyes, Leandro Terol i Adelina Castillejo. Potser començar dient una cosa òbvia, no? Que el joc és molt important per a una criatura. Moltíssim. És molt important. I quantes més oportunitats tingui el nen de disfrutar d'aquesta riquesa del joc i de la fantasia que li dona en totes les seves formes, més sòlid serà el desenvolupament de la criatura. I és fàcil jugar bé o és difícil jugar bé? Ho vull dir ho dic perquè si realment és tan important pel futur, sí, més immediat, si realment tot dependrà de si ha jugat bé i en condicions. Dona, diríem coses. Que el futur depèn de moltíssimes coses, però una importantíssima és precisament aquest, l'haver pogut jugar bé. Precisament l'OMS en parlava d'això, quan deia que el nen doncs, té dret a ser acollit, a menjar, diríem, les 4 premisses bàsiques d'un nen quan neix és bé, que pugui respirar, que pugui menjar, que pugui ser estimat i que pugui jugar, no? I per això, precisament, nens que han sofert doncs, privacions culturals, poques ocasions de jugar i pares que van jugar poc o gens amb ells, són nens que després els hi va moltes vegades molt malament a l'escola. Per què passa una cosa, no? Que aquests nens, al no haver pogut jugar, diríem, no tenen experiències de triomfar jugant i no poden confiar en la seva capacitat, llavors, de fer un bon paper a l'escola. Realment és molt important que si desitgem comprendre els nostres fills, necessitem comprendre els seus jocs. El que passa és que suposo que canvien amb els temps, no?, els jocs, o no? Mira, històricament canvien molt poc. Ara, en el temps del nen sí que canvien.
I aquests jocs canvien a mida que ell creix i que creix la seva comprensió i que, diríem, la vida li va donant i posant diferents problemes que ocupen el seu pensament, no? Dèiem que hi ha moltes coses que es poden aprendre jugant, però no sé si hi ha una lliçó més important que les altres o una que podríem dir és la principal. Doncs sí que hi és, i és que perdre no és la fi del món. I que si ara perd, doncs mira, una altra estona pot guanyar. Ara bé, perquè el nen experimenti això, és important que els pares no posin l'accent en guanyar, sinó en disfrutar del joc. Se li ha d'ensenyar que això, que perdre no vol dir inferioritat, com guanyar no vol dir superioritat. No sé, jo penso que tots coneixem com els britànics, amb el seu molt excel·lent sentit de la deportivitat, admiren tant el qui sap perdre, precisament. Jo no sé si es pot fer una definició de què és el joc. Sí, mira, a veure, el que podem dir és que el joc és una activitat amb contingut simbòlic que els nens fan servir per resoldre en un nivell inconscient problemes que no poden moltes vegades resoldre en la realitat. I el joc és també el mitjà que li permet assolir els seus primers èxits culturals i psicològics i li permet alhora expressar el que pensa i el que sent. El que passa és que això sona nen gran. No sé si serveix per criatures més petites. O com a mínim, si juguen, no pensen en totes aquestes coses a un nivell conscient. Sí, però hi ha una cosa molt important, i és que els nadons juguen des que neixen. El seu primer joc és aquell intercanvi, aquella cosa tan preciosa que és l'intercanviar somriures amb la mare, no? I el nen pot expressar amb els seus jocs coses que realment li costaria moltíssim, quan és molt petit, fer-ho en paraules. A veure, hi ha una cosa important, i és que cap nen juga espontàniament, diríem, mira, perquè sí, per passar l'estona, no? I encara que el nen es posi a jugar per omplir, doncs mira, moments que sembla que no sap què fer, el joc que escull sempre està motivat per desitjos, per problemes i per ansietats que el preocupen en aquell moment. Llavors, amb freqüència, el joc forma part de l'esforç, això, per comprendre el món i per comprendre les coses. Per exemple, tots sabem com el nen petit juga a treballar com el papa, no? A fer les coses, o la nena que fa la mare, o si té germans grans, copia la manera, les coses que fan els germans, no? Perquè tot és un intent de tractar de comprendre el món. I el nen intenta comprendre'l i només el pot comprendre precisament per mitjà del joc i de la imitació d'aquestes ocupacions dels adults. El que passa és que això potser és molt complicat i en general molta gent no s'hi fixa o no entenem tot aquest simbolisme del joc dels infants, oi? Doncs mira, per això fem aquests programes. Està bé, per donar la solució. Exactament, i per ajudar una mica a que tots ho anem comprenent una mica més bé, no? I precisament això, no? Degut a això, hi ha molts pares i molts adults que juguen amb els nanos que de vegades, diríem, com es posen al mig del joc i el volen variar. Quan el nen el que necessita és precisament, diríem, la monotonia, la repetició en el joc. Quan un nen està repetint molt un joc i el repeteix moltes vegades seguides, precisament és un senyal de que està lluitant i intentant comprendre coses que són molt importants per ell, per això les repeteix. Catalunya Ràdio. Les notícies més destacades de l'actualitat, avui a La Vanguardia. Borrell partidari de donar prioritat a l'ample de via europeu entre Portbou i el Port de Barcelona. Maradona reconeix haver consumit drogues. González s'oblida de la crisi del PSOE a Sevilla. El Barça a 5 punts del títol de Lliga. La Vanguardia cada dia ofereix una informació veraç. La Vanguardia. Rigor i claredat. Aquesta vegada no vull fer tard a la primavera. Doncs hem d'anar al bulevard, que està a l'hora. Quedem a la porta sota el rellotge. Bulevard Via Augusta Diagonal. El bulevard que està a l'hora.
Per fi arriba a Catalunya! Snoopy! A partir del 26 d'abril! Al Teatre Goya de Barcelona. Snoopy, el un musical! Un espectacle intel·lectual? Un espectacle comercial. Un espectacle de gossos? Snoopy és molt més que això. Snoopy és el musical de tots i per tots. No t'ho perdis, bé per pocs dies. Un petit electrodomèstic. Quin gran regal pel Dia de la Mare. A Hipercor hi trobareu els models de les primeres marques a uns preus increïbles. Eixugador de cabells Philips, 4.295 pessetes. Batedora Kellner, 2.295. Petits electrodomèstics d'Hipercor per la mare amb els nostres millors preus. Amb la psicòloga Emília Ros estem parlant del joc i dels nens i de la importància que té aquesta manifestació del seu interior. Podem saber per què juguen els nens, independentment de per aquesta necessitat de comprendre les coses? Doncs mira, abans que res perquè el joc és gustós en si mateix i el primer de tots és precisament disfrutar, és el primer joc de tots, abans inclús que quasi el del somriure de la mare, no? És disfrutar del plaer, de la capacitat de funcionar del nostre cos. Diríem que aquest és, un joc quasi fisiològic, no? El fisiòleg Pavlov ho deia, no? Que hi ha en nosaltres, en el nen, des que neix una alegria muscular, no? I un altre fisiòleg, en Harvey, deia que hi ha una música silenciosa del cos i per això els nens necessiten moure's, els nens tenen aquesta, exuberància, no? Per això no poden estar callats, per això no poden estar quiets, perquè expressen el goig que els hi produeix tot el que el seu cos pot fer, no? I si hi ha un nen que juga poc, és a dir, que juga poc sol o que juga poc amb ell, té alguna repercussió en el seu caràcter, per exemple, o la seva forma de ser? Doncs sí, indefectiblement. Aquest nen patirà interrupcions, intel·lectuals, perquè és en el joc, precisament, i mitjançant el joc, que el nen exercita tots els seus processos mentals. I igual passa, per exemple, amb el llenguatge, que aquest llenguatge avançarà més o menys si els pares parlen amb ell, a més, mentre juguen. No consisteix en jugar, sinó en anar dient coses, fent comentaris, donant expressions, i hi ha una cosa també important, que el joc li ensenya al nen la perseverància, que és tan important per tot l'aprenentatge. Molts adolescents i també persones grans, fixem-nos, que són incapaços de perseverar en tasques que d'entrada els resulten difícils, degut precisament, si anem rastrejant i buscant la seva història, a deficiències en aquest aspecte del jugar. I per què s'ha arribat a aquesta conclusió? És a dir... Esclar, mira, és allò, no?, que sempre s'ha de saber la història de cada persona i les relacions que han tingut els seus pares amb ell, però potser perquè els seus pares, molts pares massa, els interessava més l'èxit que el joc, no? I llavors diríem que no tenen paciència i no fan cas als assajos que fa el nen, perquè, esclar, no és fàcil primer, des de que comença, no sé, a fer un trencaclosca senzill a qualsevol altra cosa, o una cosa de vegades importants, que pot ser també com un joc, el poder-se posar una sabateta i treure-se-la. Les mares, va, vinga, que tinc pressa, va, ja te la poso jo, ja te la trec jo. I amb els jocs passa el mateix, no? Hi ha una cosa important, que Einstein deia que l'ésser humà procura formar-se una imatge lúcida i simplificada del món i vèncer així el món que ell no entén, no? I llavors vol dir que els nens també intenten vèncer, l'experiència de viure en un món que no poden dominar, creant un món més comprensible que ells poden entendre, i això ho fan precisament a través del joc. Per exemple, els trencaclosques és una eina molt bona per aprendre molt abans de que el nen pugui expressar coses, les idees. Parlaves del temps, no? D'aquesta paciència que potser s'ha de tenir a l'hora de veure com juguen els nens o de participar en els seus jocs. Necessiten temps, també. Sí, esclar. I a més, se'ls ha de donar temps per concentrar-se en el joc i se'ls ha d'animar perquè facin i juguin al seu aire, no? No hem d'estar a sobre perquè acabi el que està fent.
Això el que passa és que desanima els nanos. Però hi ha pares que no els hi agrada gaire com juguen els nens, és a dir, això no ho fas bé, intenten rectificar o censurar. Sí, i llavors li comencen a dir com ha de fer servir aquella joguina i si el nen continua fent el que ell vol, el corregeixen, no? Si els pares fan això, el que fa és que la criatura li disminueix l'interès per la joguina o per aquell joc perquè el veu ja llavors com, diríem, un projecte, una cosa dels seus pares, no una cosa d'ell. Abans, o a les pel·lícules, sempre es parla d'aquella habitació de jugar als nens. Sempre hi ha l'habitació de jugar als nens, a les pel·lícules antigues. Sí. Jo no sé si és tan important que hi hagi un espai específic perquè els nens juguin. Sí, és molt important, però hi ha una altra cosa encara més important, que els nens necessiten un espai en un sentit molt més ampli que el físic, que és espai per moure la ment, no? Camp, diríem, que se li faciliti per experimentar coses i idees sense pressa, perquè el nen juga amb les idees, igual que juga amb les joguines, però és que quan està jugant amb les joguines, amb la seva ment creativa explora i forma idees. Ja que parlem de jocs, podem parlar d'aquells nens que sembla que no juguen i que estan una mica badant? Que hi ha pares que es posen molt nerviosos i diuen que estàs aquí així com somiant, podries fer alguna cosa, juga, estudia... Mira, això no és aconsellable deixar-los, perquè els nens, si no han tingut temps per cultivar la pròpia vida interior rica, això els llença de vegades a demanar als seus pares que els entretinguin o els hi connectin al televisor. S'ha de donar temps perquè el nen, diríem, teixeixi els seus pensaments. Doncs la seva vida interior és molt rica i els nens d'avui dia no tenen menys capacitat de fantasia que els nens d'altres generacions. I els jocs imaginatius són molt importants perquè li proporcionen el mitjà d'integrar el món interior i el món exterior. És a dir, que d'alguna forma hauríem de recomanar que tothom, que els pares en general s'interessin molt pel joc dels nens. I altres dues coses molt importants, que és respectar aquests jocs i tolerar-los. Fixem-nos que quan alguna cosa no ens interessa diem, només és un joc d'infants. Sí, amb molt despreci. Sí, és un indicatiu del despreci, això, que sentim inconscient pel joc dels nens, no? I, en canvi, la separació del món infantil i la dels adults és un fenomen relativament recent en la història de la humanitat. Fins al segle XVII i XVIII, i fins i tot fins fa menys temps, en molts llocs del món, nens i adults jugaven els mateixos jocs i sovint jugaven junts. Jugàveu molt quan éreu petits? Sí? Sols? Amb els vostres pares? Amb els amics? Amb qui jugàveu? Recordeu ara, després que han passat molts anys, el joc que més us agradava? O potser hi ha algun joc que recordeu encara amb molta nostàlgia? Volem saber també si vosaltres jugueu ara amb els vostres fills i si és que ja no jugueu, quan veu deixar de jugar i exactament per què. I també encara hi hauria una altra pregunta, si jugueu actualment amb la vostra parella. El 2017474 queda obert, doncs, a la vostra participació. Catalunya Radio. Simago. Ahora en Simago están de aniversario y han preparado para ustedes una fiesta de precios. Vamos a conectar con Simago para hablar con el jefe de sucursal. Hola Jesús, esto es una verdadera fiesta. Es la mejor ocasión para acercarse a Simago. Ya sabes que estamos en antena. ¿Podrías contarnos algunas de las ofertas? ¿Cómo no? La leche UHT Complesa, Brick de 1 litro, 63 pesetas. Y el Colacao de 3 kilos, 995. Son unos precios inmejorables. ¡Ay, eso no es todo! Un sillón monobloc apilable Menuet solo cuesta 895 pesetas. Y el pack de 3 latas de atún claro calvo, 169. ¿Qué te parece? Productos de primera calidad con unos insuperables precios. Ya lo han oído. El aniversario de Simago es una fiesta de precios. Acérquese a celebrarla. Aquesta setmana, a la portada de 7 dies... Televisió, zàping contra anuncis. Telecinco i TV3 al davant de les preferències dels catalans. I a més, Cullell, segon assalt contra Maragall. Especial Tortosa, al sud també existeix. 7 dies, la revista catalana que invita a llegir. Cada setmana té 7 dies.
A Galeries, regals per les mares a preus pels fills. El 20% de descompte en joieria, bijuteria, rellotgeria i en tota la llenceria. I moltes ofertes més. I és més, les grans marques de cosmètics i perfumeria tenen regal. Pel Dia de la Mare tingues vista i vine a Galeries. Els preus estan de festa. Espró, sequedat, arrugues, flexibilitat, marciment. Liposomial antienvelliment corregeix totes les manifestacions de l'edat en la pell. Liposomial antienvelliment és més que una crema antiarrugues. Un producte de Lotalia, a les farmàcies. La solució. Un programa de Catalunya Ràdio dirigit per Adelina Castillejo. La primera trucada telefònica per parlar del joc i de la forma de jugar arriba des de Sabadell. Bon dia. Bon dia. Què tal? Estem les dues. Doncs, gràcies, gràcies. Molt bé. Vostè jugava molt quan era petita? Bé, doncs, jo em recordo els jocs aquests del palet al carrer, de la Fifi, del tato... No, del tato no, del paqui... Després, bueno, és que és infinitat, però això sobretot al carrer. Aleshores, quan em vaig casar, vaig tenir 2 nens, vaig jugar molt amb ells, tant jo com el meu marit. Aleshores, no ens ha importat mai, tant el meu fill com la meva filla, que invertessin els jocs. És a dir, que el nen jugués a dines, que el nen jugués. Avui en dia el nen farà 16 anys, la meva filla farà 18. I veritablement estan molt bé tots dos psiquicament. I encara juguen o no? Home, juguen altres jocs, que això ja són incontrolables, controlats a distància. I vostè a què juga? Bé, doncs, jo jugo amb la meva parella amb un joc molt fàcil i difícil de fer, a ser feliç. Oh, caram! Sí, jo et diré una cosa. Quan el meu marit té algun problema, que aleshores el denoto, es fa un joc a casa, que sense que ell se'n doni compte, però en realitat després m'ho agraeix, en el sentit no en paraules, sinó en altres coses. Vull dir, a fer-li desvetllar aquestes coses, no? Que no se n'en recordi d'això. Que no se n'en recordi... A veure, diu desvetllar. Primer les ha de desvetllar, no? Exactament, sé per on va, no? Ja. Per exemple, ell si té un negoci propi, jo també treballo en clínica, vull dir, estic al teu ram, us he molestat diverses vegades, vull dir, aleshores sé per on va les coses, no? Vull dir, aleshores el que fem és distreure'l. I llavors què fem un joc? Per exemple, diem, bueno, qui té més força, tu o jo, o tu, Llavors, després, per exemple, quan estem al llit i ell diu, que tot va malament, sí, però goita, mira, la Montserrat i en Jordi, que són macos, has vist quin detall ha fet, has vist quin detall ha fet l'altre, perquè la família no consta de... És que és tot un joc, la família. Un joc ben avingut, I quan hi ha sentiments, si n'hi ha els sentiments pel mig, malgrat el joc no té res que veure. Molt bé, doncs li agraïm molt el seu testimoni, senyor, i la seva trucada telefònica. Barcelona, bon dia. Bon dia. Vostè també juga encara? No, mal Déu. No? No juga res? Home, sí, mira, faig crucigrames, faig puzzles, faig coses d'aquestes, però, diguéssim, jo em refereixo que diu l'infantesa, no? Sí. L'infantesa a casa érem bastant justets de misèria, no? Els pares eren sastres, cosien a casa, i recollíem els canuts, els canutins aquests. Dels fils. Dels fils. Sí. I allò ens servia per, mira, jugàvem a soldats amb bales, després amb capses de cartró, em feia un tramvia, un auto, inclús llavors la meva mare a vegades s'enfadava perquè amb el fil d'embastar em feia, amb les cadires, posava unes cadires, feia el fil del trolle i posava per sota una capsa de cartró i allò a mi m'il·lusionava perquè sempre havia tingut l'il·lusió d'un tren elèctric, però com que... No podia ser, se'l feia vostè, oi? No podia ser. I vostè jugava sol? Generalment tots aquests jocs eren sol? Perquè el meu germà, el més gran, que és el meu germà, doncs el van portar a casa els meus avis. I jo després vaig tenir 2 germanes i vaig fer de niñera, diguéssim. En aquell temps encara hi havia bressol aquest de viva. I jugava a cuidar-les, diguem. A cuidar-los, i sí. I ha tingut fills, vostè? Sí, una. I ha jugat amb la seva filla? Sí, i ha sigut bastant
és bastant intel·ligent. Molt bé, doncs li agraïm molt que ens ho hagi volgut explicar també. Vic, bon dia. Bon dia. Què tal, senyora? Molt bé. Vostè se'n recorda d'algun joc infantil amb nostàlgia? Bueno, no fa tants anys que ho tinc enrere i això, fa poc, diríem. Però no, a casa meu no jugava massa, perquè jo sóc de pagès i érem bastant germans, i llavors recordo que jugàvem, però més que res jugàvem nosaltres sols, i tampoc és que tinguéssim moltes joguines per jugar. Ara jo més que res volia referir al cas del meu fill, jo tinc un nano de 2 anys, i doncs ell sí que juga molt, i tant juga amb nosaltres com ell sol. Ahir mateix, per exemple, feia un dia així tot trist que a la tarda allò vam sortir, però vam sortir tard, i ell es va passar, doncs jo què sé, potser 1 hora i mitja o 2 jugant al seu aire, sense dins de res a nosaltres, ell anava remenant les seves coses i es anava entretenint. En canvi, hi ha altres dies que llavors no, ens demana, i ens diu papa, mama, i vol que estiguem amb ell, que juguem amb ell, i ho hem procurat fer molt, perquè, clar, entre que es passa tot el dia a la guarderia, nosaltres amb prou feines ens veu, i ens veu només els vespres, i així, doncs, quan ens demana pels seus jocs, procurem estar amb ell. I el seu joc favorit quin és, el del nen? El del nen, doncs, la bicicleta, segurament. De fet, tot el que siguin motors, tractors, cotxes, camions, motos, tot això li encanta. Però potser el que més li agrada és la bicicleta, una bicicleta que té d'aquestes de 3 rodes. Petitones. I puja i corre per aquí i tot això. Molt bé, doncs li agraïm molt la seva trucada, senyora. Gràcies per la companyia. Passem a Lleida, bon dia. Hola, bon dia. I vostè era de les que jugaven o de les que no jugaven amb la mama i el papa? Bueno, jo no me'n recordo molt. Jo més aviat la trucada és per parlar dels meus nets. Nets, sí. Sí. Llavors, jo recordo que sempre els meus fills, potser com que tenia feina i donava més importància a l'hora de menjar, d'estar amb ells, de no anar amb pressa perquè mengessin, jo estar allà amb ells, anant parlant. M'agrada molt parlar als nens, em diuen que no calleu mai, però a mi m'agrada sempre parlar als nens. Si surto amb els nens, amb els meus nens, amb els meus fills, quan eren petits, pel carrer, sempre parlar amb ells. I que ells me contestin, no sé si és bo o no és bo, però m'agrada molt parlar amb ells. Llavors, doncs, si jo tenia feina i era l'hora de menjar, jo la feina l'oblidava totalment i em dedicava amb ells perquè mengessin sense presses. Potser llavors ells jugaven, i a ratos jo també jugava amb ells, però si m'havia de dedicar a la feina de casa també l'anava fent. És més, ara amb els meus nets dedico molts ratos, perquè, clar, no estan amb mi quan venen a jugar amb ells. Llavors, el meu hobby és els trencaclosques, o sigui, els puzzles. I de molt petits ja me'ls n'hi he comprat. I els hi agrada molt. I des de luego, jo me meravella perquè el nen té 7 anys i ja fa, potser, als 6 anys ja feia els trencaclosques de 100 peces. La nena en fa de 56 i té 4 anyets. Però és que al principi vols que volen una mica, mira, busca'm aquest que va aquí. Els hi busques i després els altres ja els posen. Després tenen un joc, l'únic que tenen a casa meva, ja ho sé que no voleu que diguem noms, però és que si no, no sé com explicar-ho, és el Lego. Llavors, de construcció, jocs de construcció. Sí, o sigui, i juguen molt. Molt bé. Doncs li agraïm molt que també ens ho hagi volgut explicar aquest matí. Senyora, gràcies per la seva companyia des de Lleida. Parlem de jugar, esclar, hem de parlar també dels jocs que fem els adults, a més de parlar dels jocs que mirem i contemplem els adults, dels jocs infantils. El que jo tinc la sensació que, una mica com deia aquest senyor, no, jo no, i ara. Sí. És a dir, que la gent gran acostuma a jugar a jocs com més estructurats, no aquests jocs més denominats infantils. Sí, esclar. A veure, el joc lliure, aquell que explicava el senyor, amb rodets, amb coses així, és una etapa més primerenca de la vida, no? I a l'estructurat el nano hi entra en una etapa més madura dintre del que pot ser un nen, és a dir, un nen li agrada començar a jugar a jocs estructurats als 7, 6, 7 anys, 8, quan comença l'etapa en què amb ell li agrada jugar amb els companys, el que se'n diu en psicologia l'etapa de la socialització del nen, no? Fixem-nos en una cosa, que en anglès play vol dir joc lliure i game vol dir joc estructurat, però en canvi per les dues activitats només tenen un verb en anglès que és to play, no?
Per exemple, i com parlàvem abans del que dèiem dels jocs d'adults i de nens tot alhora, no? Hi ha un joc que és que encara fa un segle o menys, que és el joc de la gallina cega, no? Que eren doncs jocs al que jugaven això, persones de totes les edats, no? I s'hi divertien molt. I era un joc molt divertit, evidentment. És, vaja, sí. És un joc molt divertit. Sí, perquè són uns exercicis que, diríem, són exercicis excitants de desorientació, no? I simbòlicament signifiquen una excursió al món interior de l'oscuritat més que al món de la ceguesa, no? El que passa és que molta gent fa una mica aquella valoració una mica despectiva, no? I diu, home, això és molt infantil jugar això, per exemple, a la gallina cega. Sí, però fixa't que en aquest joc de la gallina cega, qui porta els ulls tapats, diríem que es troba perdut i va palpant els objectes per orientar-se. I és la mateixa experiència que vivim, per exemple, no sé, en una habitació quan de cop, mira, és fosc, és vespre i se'n va la llum, no? Caminem palpant, no? Hem de pensar una cosa que és molt important, perquè això ens toca punts molt primitius i molt profuns nostres, no? Que és la por a la foscor. La por a la foscor és un dels terrors més antics i més omnipresents en tot ésser humà. I segurament pensem que aquesta por a la foscor encara era més forta en segles passats, en què la il·luminació artificial no estava a l'abast de tothom, no? Però avui, igual, tots els nens, igual, a tots els dona por una altra cosa, que està lligat amb el joc aquest de la gallina cega, no? La possibilitat de perdre's en la foscor i no trobar el camí quan no hi ha llum, no? Aquest joc repeteix aquesta experiència, però llavors li permet al nen de tenir la sensació de que és capaç de dominar l'angoixa que li produeix la foscor. Fixem-nos en l'alegria quan, amb els ulls tapats o venats, no, toca amb un altre jugador, no? Aquesta alegria reflexa l'alivi que sent el nen angoixat quan en la foscor de la nit pren contacte o crida als seus pares perquè es troba molt sol, no? Aquest joc de la gallina cega és una lliçó que tots els nens han d'aprendre per superar una angoixa molt antiga, que tots la portem a dintre, que és la por a ser abandonat, i aquesta, repeteixo, la por a la foscor, igual que la por a perdre's i a desorientar-se. I això lliga amb coses molt primitives i molt antigues que a mi m'agradaria explicar ara un moment. I és precisament, a veure, diríem que de la mateixa manera com tot ésser humà, des que la mare s'embarassa fins que neix, és a dir, els 9 mesos d'embaràs, diríem, passa per totes les etapes de l'evolució biològica de qualsevol mamífer, també nosaltres portem en el nostre inconscient col·lectiu l'herència de totes les pors passades per tots els homes que d'alguna manera han anat sobre la Terra i han passat. Aquestes pors són les que d'alguna manera tot ser humà sent. I després això està lligat amb una altra cosa, i és que està lligat, diríem, amb el control de natalitat que, diríem, ha fet la humanitat durant tots els segles fins abans d'ahir. Que és que simplement quan els nens sobraven se'ls matava. Així, senzilla i tranquil·lament. És a dir, a la Xina, als esquimals, a l'Àfrica, a Austràlia, a tots aquests llocs, els nens, quan, bueno, penso que és per les Hawaii, a les illes Hawaii, que fins fa molts pocs segles, poquíssims, diríem, per exemple, quan un matrimoni tenia més de 3-4 fills, simplement se'l matava i ja està. Això era una cosa, un costum tan corrent, inclús a Europa, inclús després de la vinguda del cristianisme, que a l'edat mitjana, d'alguna manera, el que va intentar l'Església va ser que, en lloc de matar-se directament els nens quan ja n'hi havia prous a casa, o quan hi havia molta gana, se'ls abandonés en el bosc, no? I se'ls abandonava. Semblava que era com una mort, diríem, semblava, no sé, potser que no es feia tan mal fet, no? I aquesta por és la que, a més, està connectada amb tot el que parlàvem la setmana passada amb els contes de fades. Fixem-nos que en els contes també es reviu
la por, no? Hi ha molts nens abandonats, molts nens que els deixen al bosc, etc etc. I aquesta por de l'abandó i aquesta por de la foscor i totes aquestes coses, diríem, les podem treballar, el nen les pot d'alguna manera superar podent jugar en aquests jocs, no? Per això és tan important, no? És a dir, que cal reivindicar la gallina cega. Sí. Per ajudar a moltes coses. Sí, sí. La senyora que ens telefonava ens parlava del seu nen jugant sol molta estona, però que d'altres vegades doncs, demana auxili o demana companyia. Sí. Sempre necessita una criatura que juguin amb ell o no? No sempre, depèn molt, oi? No, sempre no, ni molt menys. Ara, si una criatura demana que juguin amb ell és per comprovar que el que és important per ell també ho és, no?, pels pares, no? Però no cal participar sempre directament. El que el nen necessita és que disfrutem amb ell, que aprovem els seus jocs i que els hi respectem. I hi ha aquells nens que ho trenquen tot quan juguen, o que ho trenquen per jugar, que juguen trencant. Mira, perquè això és un punt també molt polèmic de vegades amb els pares. Sí, la setmana que ve que parlarem més detingudament de jocs concrets, parlarem d'aquest punt, però ara diem d'entrada que sempre que un nen trenca una cosa, a veure, una cosa és que el nen agafi la joguina, la que sigui, i vulgui, doncs, averiguar què hi ha. És un nen creador, és un nen que vol saber les coses, és un nen que té curiositat, i això és una cosa molt bona. Que la vulgui desmuntar és una cosa molt bona. Ara bé, si un nen, jo què sé, arriba i trenca alguna cosa, però així és d'entrada, hem de saber per què, no? Un nen, com els adults, mai no fa una cosa perquè sí. De vegades pot ser que la seva agressivitat la desplaci sobre aquell objecte que està trencant. No sé, per exemple, en lloc de pagar un germanet de qui encén una gran gelosia, doncs, no sé, trenca un gerro o trenca un plat. Pot passar. Catalunya Ràdio. Premi! A guanyar amb Galetes Pujol. Enviant 3 codis de barres de Galetes Pujol a l'apartat de correus 93.152 de Barcelona, pots guanyar un Eivissa especial o una ceràmica o un viatge a Mallorca. Recorda, apartat 93.152 08080 Barcelona. Pujol. Les galetes de sempre, galetes per sempre. Puleva reparteix més de 100 milions de pessetes en regals. Un xalet a la Costa Blanca lliure d'impostos i 3.000 collarets de perles en fermall d'or de 18 quirats. Envieu 3 codis de barres de qualsevol producte Puleva a l'apartat de correus número 1991 1991 Aranjuez, Madrid, i participeu en el gran sorteig Puleva. Fins a l'11 de maig a Continente aniversari. Grans sortejos i premis sense parar. 1.300 bicicletes, 60 cotxes, Citroën AX Satisfaction i milers de regals més. No us perdeu l'aniversari Continente. Els millors preus en l'oferta més espectacular de l'any. Catalunya Ràdio. Al llarg del programa estem veient que realment el joc és molt important, però no sé si resol problemes molt específics de la criatura, que aprèn coses, que intenta comprendre, etc. Ja ens ho has explicat, però un problema el resol la criatura a través d'un joc? Molts, Sí? i tant que sí. I precisament al començament, el joc més primitiu, aquell que quan són molt petits els nadons, aquell que la mare es tapa la cara o se li tapa el nadó, no? I se li destapa, diríem, és el joc d'aparèixer i desaparèixer, és precisament l'essència d'aquest joc, és l'intent d'adonar-se'n de que encara que en un moment no pot veure la mare no ha marxat per sempre, és a dir, la mare se n'anirà però la mare tornarà, no? I a més de calmar l'angoixa que li provoca la desaparició de la mare, aquest joc d'amagar li permet aprendre el domini d'ell i del món, no? El joc d'amagar és un dels jocs més antics i per descomptat omnipresents en tot el món i que tota la humanitat el coneix. I tots els esforços van dirigits a trobar, diríem, el qui s'ha amagat. Això convenç el nen de que encara que no està visible, no l'han oblidat.
per mitjà del joc, més que de qualsevol altra activitat, el nen adquireix precisament això que dèiem abans, no? Aquest domini del món extern. Ja especificàvem que la psicòloga Emília Ros la setmana que ve parlarà de jocs més específics, del joc de les nines, del joc, etc. Però potser sí que podríem esmentar avui un joc que em sembla que també és molt antic, que tothom ha jugat alguna vegada, que són aquells jocs que són una mica a la mida, no? Depèn de la generació o de les modes, allò de trepitjar les rajoles, trepitjar la ratlla de les rajoles. Sí. És a dir, una mica aquelles coses que són com molt simbòliques. Sí, no? Sí, i precisament és un joc que en un moment, en una etapa determinada del nen, tots els nens hi juguen i tots hi hem jugat. Jo no sé si se'n recorden els meus oients, però jo me'n puc recordar. Es pintaven amb guix al terra unes coses i havies de fer. Sí, però no, o per exemple, aquell joc d'anar, per exemple, mentre vas a l'escola, no?, i que vas comptant trepitjo 3 sí i una no, doncs, o ara salto dues i un em quedo parat i coses d'aquestes, no? Aquests jocs també són antiquíssims i també són universals. I és molt curiós perquè concretament aquest joc és un joc que realment no ha durat més i durarà més que imperis, més que religions i més que sistemes socials. Això són formes rituals de caminar i, ja, com deia abans, que apareixen en una determinada edat. I, a més, és una aparició que apareix en tots els nens i nenes i que dura durant un determinat temps. Arribat un moment, els infants deixen de fer-ho, amb l'excepció d'algun infant que hi hagi alguna patologia que el continuï fent, no? I amb aquest joc ritual el nen aprèn que pot tenir, a veure, un cert control dels seus propis actes. L'essència d'aquesta activitat és que les regles les posa el propi nen. Els detalls, bé, es canvien sobre la marxa, però el que no canvia mai és que les regles les posa ell. És a dir, ara trepitjo dos trepitjo i una no, ara 4 sí i 2 no, etc. I que, a més, el nen està convençut de que si les obeeix obtindrà una mena de resultats màgics, no? I la màgia on és? És a dir, quin és el rerefons del joc? Doncs la màgia és que, encara que els grans el manen, quan juga això, ell es converteix en el seu propi amo. És com un secret meravellós, perquè per més que vulguin els grans no saben de què va. Li permeten ser capità, per dir-ho d'alguna manera, del seu propi destí, perquè els grans realment és allò molt en secret, no saben què està passant, no? Si voleu explicar-nos alguna experiència més dels vostres jocs o dels vostres records de quan jugàveu quan éreu petits, us ho agrairem. Volem rebre les trucades telefòniques als telèfons de Catalunya Ràdio, que ja coneixeu, 201 7474 o 93 201 7474. M'agradaria tornar a aquell concepte que ja hem esmentat, és aquesta falta o aquesta poca importància que de vegades es dona al joc per part dels adults. Per què tenen aquesta reacció, o tenim aquesta reacció, com si no fos una cosa important o seriosa? Jo penso que, entre altres coses, perquè sovint ens oblidem de la nostra infantesa. És com tantes vegades hem parlat aquí dels adolescents i del poder entendre els nens o els adolescents. Jo penso que si tots nosaltres ens recordéssim de com jugàvem, de què fèiem, del que sentíem, del que ens molestava quan ens cridaven per deixar de jugar, etc., ens n'adonaríem de que podem, és a dir, no ho trivialitzaríem tants, no? Perquè en un sentit molt ampli, la verdadera realitat del nen és el joc, no? I per això, amb un nen no se l'ha d'obligar a jugar a determinada cosa, perquè el nen és només ell qui ha de decidir el joc que vol i qui ha de decidir si farà servir una joguina, com la farà servir, de quina manera i quan la farà servir. La primera trucada telefònica d'aquesta segona sèrie arriba des de Gràcia de Barcelona. Bon dia. Bon dia. Miri, és que m'ha xocat molt el comentari que feia la psicòloga sobre això de les rajoles, de trepitjar-ne 2 i trepitjar-ne 3, perquè nosaltres érem molts germans i bueno, havíem jugat moltíssim, però molt. I amb els meus germans el que havien fet moltes vegades era fer com unes batalles de qui passava la ratlla del menjador a la galeria, doncs allà hi havia lleons i tigres i tot el que volgués. I bueno, i ens ho passàvem però divinament, i quan quèiem a la galeria doncs verdaderament era horrorós, no? Queien a la selva. Això mateix, sí. I ens havíem passat divinament bé, i els meus nanos doncs han jugat molt
i en tinc una de 22 anys que pensi que havia jugat de 3 i 4 anys amb les nines, però feia verdaderes famílies, vull dir, tenia unes converses, però era fantàstic. Sí. Molt bé, doncs li agraïm que ens ho hagi volgut explicar, senyora. Gràcies, bon dia. Manresa, bon dia. Bon dia. I vostè jugava a què quan era petit? Jo jugava a tot perquè en els pobles era molt divertit perquè podies jugar a tot. Esclar, i al carrer, oi? Des de les batalles amb els germans, que eren molts, fins a les batalles amb els veïns. Clar. I estaven fins molt tard al carrer i era molt maco. Ara, jo el que trobo és que jo he tingut sempre ganes de jugar, i sigo, però jo no sé què passa, que la gent no té ganes de jugar. Per què? És a dir, vostè ara juga. Sí, és que jo intento jugar amb la gent, amb els meus fills, amb la meva parella, amb els meus amics, i no entren en el joc. I a què li agrada jugar a vostè, senyora? No sé, a tot. A tot. Jugar de qualsevol cosa, pots jugar. Hasta en paraules. Sí, i tant. No sé, donant un cop, no sé, qualsevol cosa. I troba que la gent no està prou motivada? No. Sap què passa, senyora? Que la gent gran han perdut la il·lusió, la imaginació, i perquè hem entrat en un món de mediocritats. Diu, És que és així. L'altre dia arriben els meus nanos i m'han trobat a la galeria, jo amb un vas fent pompes de sí, sabó. fent bombolles de sabó. Sí, i bueno, me trobaven que no era cosa de la meva edat. Ah, no? Per què no? Sí, disfrutava. Yo pensaba, pero es que ya hay que tener una edad, y a cierta edad hay un joc o no hay. Entonces yo lo sento molt, digo, però jo seguiré fent pompes quan m'agrada. Digui'ls als seus fills que dintre hi ha la nena, l'adolescent, i la mare, i la dona, no? No, ja ho veuen, ja. Doncs escolti, que s'ho passi bé, que li surtin unes bombolles ben precioses. Barcelona, bon dia. Soc jo? Sí, senyora. Molt bé, doncs miri, jo sóc una senyora que no poder jugar gaire amb el meu fill no vaig poder, perquè havia d'anar a treballar i no podia. Però el que és amb els meus nets, escolti, m'hi he disfrutat molt, perquè vaig cuidar el nen des dels 3 mesos. Des de jugar tots aquests jocs de joguines i del parxís, del loca 3 amb ratlla, fins a fer tendes de campanya, girar-me jo per terra, que estic plena d'artrosis, i entrar el meu fill i dir-me: mama, però què fas aquí a terra, que no et podràs aixecar? Escolti'm, ara la nena té 16 anys i el nen en té 12, però tinc uns records molt bons de tot el que he jugat amb els meus nets. Molt bé, doncs li agraïm molt que ens ho hagi volgut explicar avui, senyora. El que és cert és que és molt important la participació en els jocs infantils, el respecte cap als jocs infantils, i jo no sé si hi ha moltes fantasies dels pares quan veuen els seus fills jugar. Sí, i passa una cosa, no?, que de vegades fan fantasies de segons com la manera com juga, que ja de vegades el porten a inclinar-lo cap a que sigui brillant en l'escola, cap a guanyi, tota una sèrie de coses, no? I llavors hi ha una cosa dolenta, de vegades és el que dèiem abans, que es fiquen massa amb el joc dels fills, el volen manar massa, i hi ha pares que només volen que els seus fills brillin, no?, i que brillin tant que, jo què sé, que juguin abans d'hora a coses que encara no hi poden jugar. La intel·ligència del nen s'estimula molt bé en els jocs, però estimulada en el seu moment oportú. El que no se li pot donar és coses que no pot fer abans de temps, ni obligar-lo a jugar coses que no pot fer abans de temps. I és perquè passa que molts pares confonen les coses que haurien volgut fer ells i no van poder, amb les que realment els hi agrada i necessita el fill. Igual que de vegades passen als esports, que se'ls vol obligar massa, i bé, això no ha de ser. El més important és que se li permeti al nano jugar, que jugui amb el nano quan ho demana, que es parli amb ell i que se li respecti a l'estil de jugar. Diríem que l'amo dels jocs és el nen, no ha de ser mai els pares a l'hora de jugar. I
Hi ha jocs de guerra, jocs de nines, jocs educatius i fins i tot tenim la televisió. Són coses de les que podríem parlar, ja que hem tocat el tema del joc i dels infants i també de la repercussió en la nostra vida adulta. Sí. Jo suposo que ho podem tractar la setmana que ve, oi? Sí, ho farem. Molt bé, doncs parlarem de nines, de soldats i de guerrers, també de la televisió i de totes aquestes coses, dels jocs de construcció, dels trencaclosques, etc etc. Els jocs tornaran a ser protagonistes dilluns que ve amb la psicòloga Emília Ros. Fins llavors, bon dia, Emília. Bon dia. Amb vosaltres no ens acomiadem fins la setmana que ve, sinó fins demà.